Sí, ha sigut la Unió de Periodistes en les concentracions que estàvem fent en el lloc de treball per a reivindicar la continuïtat de Radio Televisió Valenciana va optar per demanar a tots els grups parlamentaris que es pronunciaren, que sol·licitaren la intervenció del govern central per a garantir que els ciutadans valencians no estigueren discriminats respecte a les de la resta de l'Estat i es garantirà que poguérem accedir a una radiotelevisió en la nostra llengua i s'ha plantejat una proposició no de llei que vam, una proposició de llei, perdó, que la vam defensar els, fa unes setmanes la presentarem així a la Unió de Periodistes en la FAPE, en la Federació d'Associacions de la Premsa d'Espanya, i la vam traslladar als grups parlamentaris i tots els grups parlamentaris de, en representació valenciana en les Corts, conjuntament, a excepció del Partit Popular, la van presentar perquè la defensaren i a més ha anat arreplegant suports també d'altres grups de la resta de l'Estat i creiem que rebrà el suport majoritari de l'oposició que demanarà que torne el govern a, que el govern intervinga per a que torni a Radio Televisió Valenciana. Esperem a veure el que diu el Partit Popular, sobre això tenim poques expectatives, però esperem que com a mínim es mantinga el debat i s'insistisca en la necessitat de que els valencians no ens convertim en ciutadans de segona. Esperem a veure el resultat de la votació amb l'esperança de que es pugui despertar alguna consciència i modifiquen l'actitud que ha mantingut el partit majoritari fins ara. Al govern valencià se li hauria de llançar el missatge de que renunciar a Radio Televisió Valenciana és renunciar a una part de l'autogovern, però a més és discriminar a una part de la societat valenciana, bé, en general és discriminar el conjunt de la societat valenciana, perquè com es convertirem en l'única autonomia de l'Estat en llengua pròpia que es queda sense un mitjà com una radiotelevisió que vertebra el territori i que parla en la llengua pròpia dels valencians. Per tant, el govern valencià ha d'entendre i ha de veure's reflectit així en la representació de tot l'Estat que els ciutadans valencians per l'actuació del govern d'Alberto Fabra no poden convertir-se en ciutadans de segona respecte de la resta de l'Estat. Esperem que avui això es reflectisca i que li faci reconsiderar la seva decisió.